El jugador de Petrer, d'Enric Valor. En aquells temps antics, en el carrer major de Petrer, en una casa noble, un fadrinó d'uns 40 anys que li deien don Pere Mestre tenia un vici, jugar-se els diners a les cartes. Doncs tant va jugar que al final va perdre-ho tot i es va lamentar. Faria el que fora per tornar a guanyar. Aleshores, se li va aparèixer el dimoni que li va proposar. Don Pere Mestre, tornaràs a guanyar totes les partides que jugues durant 10 anys. Aleshores, tornaré i m'emportaré la teua ànima. El jugador s'ho va repensar i respongué. D'acord, dimoni, accepte la teua proposta amb una condició, quan acabe la temporada de la garrofa. El dimoni digué. Molt bé, com vulgues, en 10 anys ens veurem. I així va passar. El jugador començà a guanyar sense parar i va fer-se molt ric. Va comprar les propietats que havia perdut i molt més. I, finalment, van passar els 10 anys i aparegué Lucifer i li reclamà l'ànima. Aleshores, el jugador respongué dient: No, dimoni, no. T'he enganyat perquè la temporada de la garrofa no acaba mai, ja que quan cau el fruit madur, en l'arbre ja es troba la flor de la campanya següent. I així és com el jugador de Petrer va ser tan astut que va poder estafar al dimoni, fer fortuna i guanyar a cartes per sempre més.